El 2017 ha acabat amb menys temps d'espera i menys pacients per ser operats a Catalunya. Són dades del CatSalut que destaca que l'aplicació del Pla de Xoc per la millora de les llistes d'espera també ha servit per reduir el nombre de pacients que esperen per a sotmetre's a proves diagnòstiques i accedir a consultes externes. Bona nit. Una persona ha estat detinguda aquest dimecres a Terrassa en el marc d'una operació antidroga a les comarques de Barcelona. Ha estat durant un escorcoll a un local del carrer Josep Trueta, a Can Aurell. Durant el registre, agents dels Mossos d'Esquadra han carregat una furgoneta de marihuana. L'organització criminal podria tenir connexions amb Alemanya i s'investiga la relació que pot tenir amb el segrest d'una persona a Sitges el juny de l'any passat. Terrassa ha invertit més de 74.000 euros en la neteja d'unes 38 hectàrees de les franges de seguretat a l'entorn dels nuclis habitats de Terrassa. La major part de l'actuació s'ha fet a les Martines. Els treballs van començar el mes d'octubre i han servit per netejar el sotabosc, fer podes selectives d'arbres i reduir el material combustible acumulat. El Club Natació Terrassa organitzarà per 11è any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. La competició s'allargarà durant 3 dies, des d'aquest divendres i fins diumenge, amb la novetat que aquesta edició també serà Campionat de Catalunya Júnior. Les llistes d'espera s'han convertit en un mal endèmic de la sanitat pública els darrers anys, sobretot per a determinades operacions. Amb tot, sembla que les mesures preses per l'administració estan donant el seu fruit. Així ho defensa el CatSalut, que acaba de donar a conèixer les dades de 2017. L'Hospital Universitari Mutu a Terrassa ha reduït el 2017 les llistes d'espera d'intervencions quirúrgiques en un 8,2% i ha complert el pla de xoc del CatSalut. Pel que fa a l'Hospital de Terrassa, el 100% dels pacients en llista d'espera quirúrgica el desembre de l'any passat estaven dins del temps de garantia que marca el CatSalut. Són dades facilitades pels propis centres. Així doncs, en els casos d'intervencions per cataractes, pròtesi de maluc i pròtesi de genoll, l'espera tant a Mútua com a l'Hospital de Terrassa, segons dades del darrer mes de l'any, ha estat d'un màxim de 2 mesos i mig, per sota dels 6 establerts en el pla de xoc. En els casos de processos oncològics, cap pacient sobrepassava el llindar dels 34 dies d'espera a Mútua Terrassa, 39 en el cas de l'Hospital de Terrassa. En la resta d'intervencions, tampoc s'ha registrat cap pacient amb una espera superior als 7 mesos. Pel que fa al número de primeres visites, també ha augmentat en els dos centres, 6.600 més al Consorci Sanitari i 4.100 a Mútua Terrassa. Al conjunt de Catalunya, el Servei Català de la Salut ha aconseguit el 2017 baixar els temps d'espera i alhora reduir el nombre de pacients en llistes d'espera per intervenció quirúrgica, proves diagnòstiques i consultes externes. De mitjana, l'any passat, un pacient va esperar 26 dies menys per ser operat que el 2016. Els Mossos d'Esquadra han detingut avui 4 persones a la comarca en una operació contra una banda de narcotraficants. La xarxa podria formar part d'una organització criminal amb connexions internacionals. A Terrassa s'ha escorcollat un local al barri de Can Aurell. Una persona ha estat detinguda aquest dimecres al matí a Terrassa en el marc d'una operació antidroga a les comarques de Barcelona. Ha estat durant un escorcoll a un local del carrer Josep Trueta al barri de Can Aurell, que ha començat de matinada i s'ha allargat fins a 11:45 del matí. Durant el registre, agents dels Mossos d'Esquadra han carregat una furgoneta amb marihuana. L'organització criminal podria tenir connexions amb Alemanya i s'investiga la relació que pot tenir amb el segrest d'una persona a Sitges el juny de l'any passat. A més, a Terrassa s'han escorcollat locals i habitatges a Ripollet, Castellbisbal, Martorell, Santa Coloma de Cervelló, Sant Boi de Llobregat i Barcelona. En total s'han detingut 13 persones, 4 de les quals a la comarca. L'operació contra el tràfic de drogues l'està duent a terme la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra. El manteniment en bones condicions de les franges que separen el nucli urbà del bosc és indispensable per evitar els incendis. L'Ajuntament acaba d'actuar en una franja de més de 35 hectàrees a les Martines i aquest 2018 té previst fer-ho a Campalet de Vistalegre i també a la Font de l'Espardenyera.
Terrassa inverteix més de 74.000 euros en la neteja d'unes 38 hectàrees de les franges de seguretat a l'entorn dels nuclis habitats en zones perimetrals de la ciutat. La major part de l'actuació s'ha fet a les Martines i per això aquest dimecres el regidor de Protecció Civil ha volgut visitar la zona. Llavors és una actuació bàsicament de protecció. Les franges normalment coincideixen amb el que seria el perímetre de la ciutat, que toca precisament amb la massa forestal, no? I és aquí aquestes actuacions on es fan. Si us fixeu, tota la zona es tracta de fer un perímetre que és més o menys d'uns 25 metres des de la zona urbana cap a dins de la zona forestal. Vale? Això és el que es considera que seria la zona de protecció. I a partir d'aquí, doncs, la segona actuació, per exemple, és podar els arbres. Aquí veiem que el que és el tronc queda net, per exemple, aquest pi d'aquí queda net, amb la idea de que, sobretot, no, si hi ha un incendi, que no pugi cap amunt. Els treballs iniciats el passat mes d'octubre han consistit en la neteja del sotabosc, podes selectives d'arbres i la reducció del material combustible acumulat. Les franges tenen uns 25 metres d'amplada i giren a l'entorn dels nuclis habitats. Així s'evita que el foc arribi violentament als habitatges i a l'inrevés, que el foc salti dels habitatges al bosc. També s'han aclarit alguns espais forestals, de manera que en cada hectàrea no hi ha més de 150 arbres. Al Molinot, a prop de Viladecavalls, s'ha actuat en gairebé 2 hectàrees amb un cost d'uns 10.000 euros. I a les Fonts s'han netejat una mica més d'una hectàrea per 4.300 euros. Tot i que la responsabilitat d'aquesta neteja recau en els propietaris dels habitatges, l'Ajuntament assumeix les despeses de forma subsidiària, amb l'ajut d'uns 56.000 euros aportats per la Diputació. La neteja de les franges perimetrals representa un acurat manteniment d'unes estructures de protecció davant els incendis. Per aquest 2018, l'Ajuntament actuarà en les franges de Camp Palet de Vistalegre i la Font de l'Espardanyera. I en l'àmbit polític municipal, els republicans portaran al ple d'aquest dijous una proposta de resolució i un acord de junta de portaveus. El primer vol accelerar la revisió del pla d'equipaments cívics i actualitzar-lo. El segon vol retre homenatge a les víctimes del nazisme. Com la fem i on la fem? El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, alerta que el govern fa tard en la revisió del Pla d'Equipaments Cívics de la ciutat que venç aquest any. Per això, reclama posar en marxa el més aviat possible els treballs per a la seva revisió i fer-ho amb la participació de tots els agents del territori, administració, entitats i partits polítics. L'objectiu d'aquesta proposta de resolució que es debatrà al ple d'aquest dijous és analitzar què hi ha i què s'hi fa actualment per poder estructurar-los de manera que donin servei a tota la ciutadania, amb una distribució homogènia i propera, amb una gestió clara i transparent. Tornem a anar tard amb un pla que creiem que és prou estratègic per la ciutat de Terrassa i tornem a anar no només tard, sinó que entenem que ja no comencem bé, perquè la fase prèvia d'aquest pla o del que ha de ser aquest nou pla d'equipaments ha de néixer de les entitats, ha de néixer dels barris, ha de néixer del territori. Tenint en compte que aquest pla d'equipaments, si s'accelera tot aquest procés de redactat d'aquest pla, entrarà en vigor en el proper mandat, la qual cosa seria convenient, oportú i necessari que els diferents grups polítics que formen part del ple de l'Ajuntament hi puguin participar. Albert destaca el paper vertebrador que els equipaments cívics tenen per a la ciutat, així com la funció descentralitzadora de l'administració pel que fa a les oficines d'atenció a la ciutadania i serveis socials que acullen. Per aquest motiu, posa sobre la taula la possibilitat de crear una doble xarxa d'equipaments que separi les activitats d'entitats i ciutadania de l'administració. D'altra banda, Esquerra també proposarà al ple que Terrassa s'adhereixi al projecte europeu Stolpersteine per recordar les víctimes de l'Holocaust. Es tracta de col·locar unes llambordes distintives al terra davant de la residència d'aquelles persones que van ser deportades o exiliades pel nazisme. El grup municipal calcula que a Terrassa podrien ser una vintena. La CUP vol que durant les nits les dones que viatgin en els autobusos urbans puguin baixar entre dues parades per motius de seguretat. El ple d'aquest dijous aprovarà aquesta mesura, que ha rebut el suport tant de l'equip de govern com de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres. L'objectiu és evitar aquells punts de l'espai públic percebuts com a insegurs, ja sigui per la seva mala il·luminació, que siguin espais inhòspits, carrerons poc freqüentats o amb poca visibilitat, o zones amb dificultat d'accés. La mesura, que no té cap cost addicional, intenta corregir la vulneració de drets que pateixen les dones quan se senten insegures. Amb aquesta mesura, la CUP reivindica que les dones no volen ser valentes, sinó lliures.
El moviment per unes pensions dignes ha recollit signatures durant tot el dia per exigir una jubilació digna. Dilluns, el col·lectiu ja es va concentrar també davant de l'Ajuntament en protesta per l'ínfim increment de les pensions. Demana que la prestació es revaloritzi en funció de l'IPC i que en cap cas no suposi una pèrdua de poder adquisitiu per als pensionistes. UGT, Comissions Obreres i la Plataforma Unitària de la Gent Gran lliuraran les firmes aquest dijous a l'Institut Nacional de la Seguretat Social a Barcelona, juntament amb les recollides en d'altres municipis. L'entrega anirà acompanyada d'una concentració a les portes d'aquest organisme. Una exposició als Amics de les Arts repassa aquests dies el conflicte colombià amb dibuixos d'una exguerrillera de les FARC. El seu títol és Desenterrando Memorias i intenta explicar la història per dècades d'aquest indret pres per la violència. El 24 de novembre del 2016 es firmava a Bogotà l'acord de pau que pretenia posar fi a més de 100 anys de violència a Colòmbia entre les guerrilles i els grups paramilitars controlats per l'Estat. Aquest dia no va ser el final, sinó l'inici d'un procés que es preveu llarg. En aquest context, els Amics de les Arts acull una exposició de l'artista indígena i exguerrillera de les FARC, Inti Maleiva, en la que a través de 12 dibuixos explica la història per dècades del conflicte colombià motivat pel control de la terra. Els colors vius i lluminosos de Maleiva contrasten amb el que mostren una crua violència. L'obra crec que és bastant dura, és una obra molt colorida, però a la vegada també molt violenta, no? I llavors vam considerar necessari també incloure una part més d'obres que parlessin de la seva visió de com les pròpies comunitats indígenes, com les dones i com una diferent relació entre societat i naturalesa poden contribuir en aquest procés de pau. És una qüestió de que siguem conscients a tot arreu de quin és el procés que s'està duent a Colòmbia. L'objectiu és bàsicament explicar quina ha estat la història del conflicte per la terra a Colòmbia com a força motriu, no, de tota aquesta violència que s'ha viscut. L'exposició titulada Desenterrando Memorias es podrà veure fins al 10 de febrer. Aquest dimarts, a més, hi ha hagut una xerrada amb la participació de la mateixa autora a través de videoconferència, durant la qual s'ha repassat també com s'està desplegant un procés de pau que pateix nombrosos incompliments. Els grups paramilitars, no, que han aprofitat aquesta finalització dels conflictes entre les FARC i l'exèrcit per tal d'ocupar els territoris que estaven controlant les FARC, no? I això ha suposat un greuge molt gran en termes de drets humans cap a molts líders de comunitats, no? Ja siguin comunitats indígenes, comunitats campesines o afro, que han sigut assassinats. O sigui, l'any passat hi va haver 156 assassinats només en 14 mesos de líders polítics de comunitats. Desenterrando Memorias l'ha organitzat Amics de les Arts i Joventuts Musicals i la Fundació Tejipaz i ha rebut el finançament de l'Ajuntament de Terrassa i la col·laboració de la Taula Catalana per Colòmbia i l'Observatori ATPI. L'elit de la natació competirà a Terrassa al Campionat de Catalunya Absolut i Junior Open. Serà a partir d'aquest divendres amb el gran atractiu de la presència de l'equip estatal encapçalat per Mireia Belmonte com a cap de cartell. El Club Natació Terrassa organitzarà per 11è any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. La competició s'allargarà durant 3 dies, des d'aquest divendres i fins diumenge, amb la novetat que aquesta edició també serà Campionat de Catalunya Júnior. Això incrementa el nombre de participants respecte a altres anys, al voltant de 670, procedents de 75 clubs. Aquest dimarts s'ha fet la presentació d'una competició que servirà de test pels nedadors de cara a l'Open de Màlaga a l'abril, on s'hauran de buscar les mínimes pel Campionat d'Europa de Glasgow. Busquem el moment de la temporada que sigui idoni. Per importància, hem de, i degut a les objectius nacionals i internacionals, l'hem d'ubicar en un lloc que creiem que pot ser de màxima prioritat en el tema de la preparació. Portem ja 8 edicions fent-ho 9-10 setmanes dels objectius importants en aquest cas, que com pot ser el Campionat d'Espanya Open, que es juguen mínimes internacionals. El campionat comptarà amb l'elit de la natació catalana i espanyola amb la presència de l'equip estatal encapçalat per Mireia Belmonte. Aquells nedadors i nedadores amb llicència d'un club català però no competiran amb la selecció, com són els casos de Jessica Vall, Àfrica Zamorano, Lidón Muñoz o les representants locals com Melanie Costa i Evelyn Álvarez.
Precisament la canària podria ser baixa per una pneumònia, restant medalles en la modalitat de braça. La seva participació dependrà de la seva evolució, al igual que la de Carles Faro, amb un procés febril. No hi seran amb l'equip agarenc Víctor Goicoechea i Snyder Rey per motius laborals i d'estudi. A més de Costa, les opcions de podi locals es concentren en Patricia Castro, Carmen Herrero, Albert Puig, Carla Campo, David Benítez i a relleus. Sí que aspirem a fer un bon paper, a puntuar i estar entre els 6, 7, 8 primers de Catalunya i intentar fer molts pòdiums. Volem veure a veure què tal estem entrenant, què tal estem assimilant els continguts d'entrenament, i el que jo us puc assegurar que no anirem amb por, anirem a donar-ho tot, a veure què passa. El Campionat de Catalunya és també Trofeu Ciutat de Terrassa i Memorial Jaume Cardellach, inclòs dins el circuit català. Terrassa tindrà representació en la festa de l'All-Star de bàsquet de la Copa Catalunya masculina i femenina. La competició es dividirà en dos dies. Dissabte jugarà el partit masculí, mentre que diumenge serà el torn del femení. La cita serà a Sabadell. El pavelló nord de Sabadell acollirà aquest cap de setmana l'All-Star tant masculí com femení de la Copa Catalunya, la competició de màxim nivell en categoria sènior organitzada per la Federació Catalana de Bàsquet. Aquest dimarts s'ha fet la presentació de la segona edició, que serà televisada en directe un cop més per la xarxa a través del 159 de Movistar Plus i de les televisions de proximitat com Canal Terrassa. També es podrà seguir en streaming al web de la xarxa. Vam creure que amb els mitjans que realment teníem, tant com si diguéssim, econòmicament parlant, com esportius, a tots nivells, tant de jugadors com d'entrenadors, àrbitres, etc., tothom qui realment es belluga, i clubs, bàsicament, doncs que lògicament ho podíem fer. L'any passat doncs va ser un èxit, jo crec que aquest any ho serà, i crec que és un esdeveniment doncs que ja quedarà doncs pel futur. L'All-Star es dividirà en dos dies. Dissabte a les 6 de la tarda jugarà el partit masculí, mentre que diumenge a la mateixa hora serà el torn del femení. Terrassa estarà representada amb les alers Maria Olmo i Sílvia Diau, del Club Natació Terrassa i de la JetQ Esport, respectivament. Diau substitueix Brianna Bishop, que ha causat baixar les files del conjunt d'Àlex Pérez al tornar als Estats Units. A més dels partits, hi haurà un concurs d'esmaixades en la categoria masculina i un de triples en la femenina, entre d'altres activitats paral·leles. No deixem encara la informació del bàsquet terrassenc, perquè s'han produït baixes a les files de la JET. A la ja coneguda de Brianna Bishop per al primer equip, cal afegir la del director tècnic, Rafa Gutiérrez. Gutiérrez ha posat punt final a la seva etapa com a màxim responsable de la parcel·la esportiva després d'una temporada i mitja. Va arribar a la temporada 2016-2017 substituint Jordi Justribó amb l'objectiu de liderar un projecte per als propers 4 anys. Però la falta d'entesa entre l'entrenador de la Llagosta i la junta directiva de la JET ha motivat aquesta renúncia. El tècnic, però, mantindrà la seva vinculació fins a final de temporada com a entrenador d'equips de les categories inferiors. S'espera que en les properes dues setmanes la junta de la JET tanqui la contractació d'un nou director tècnic. És la diferència, és la diferència. Hemos dicho, los 7 primeros minutos del tercer cuarto son básicos. Bon debut de les Terrassa Reds a la Lliga Nacional Femenina de Futbol Americà. Les terrassenques van jugar un excel·lent partit contra les Badalona Dracs, imposant-se per un contundent 44-6, resultat que els dona el lideratge en aquesta primera jornada. El renovat equip entrenat pels germans Cuevas i Juan Frutos es va mostrar molt superior al seu rival, tant en el joc terrestre com en l'aeri. La defensa també es va mostrar molt sòlida i només va concedir una anotació. En el primer quart, les Reds van agafar ràpidament distància amb dos touchdowns de carrera de la internacional Lídia Pastor. En el segon, dos passes de la quarterback Jenny Ortega, de més de 30 yardes cadascun cap a Jessica López i Rocío Martínez, van situar el 26-0 al descans. A la segona part es va mantenir la tònica amb tres anotacions més de les agarenques, maquillant les badalonines al marcador en l'últim quart. Núria Graham, Blaumut i Maite Martín són alguns dels noms que passaran per Terrassa en el marc del cicle Terrassa Música Moderna durant els propers mesos. La programació s'acaba de donar a conèixer i barreja noms consolidats amb joves promeses. El cicle Terrassa Música Moderna ha donat a conèixer els noms que completaran la programació d'abril a finals de maig.
I un cop més, el cartell és eclèctic i heterogeni, barrejant clàssics consolidats amb grups que comencen a despuntar. Un nom dels consolidats és, sens dubte, el de Maite Martín, que serà a l'Auditori Municipal el 14 d'abril. La cantaora catalana vindrà acompanyada del guitarrista Alejandro Hurtado per interpretar obres mestres del flamenco clàssic pràcticament en desús. Me gusta de vez en cuando perderme en un bordoné, porque bordoneando veo que ni yo mismo me mato. Astràlia neix el 2010 a la Floresta i amb tres discos a les esquenes cultiva el gust per les atmosferes, els ambients i la profunditat minimalista. El 2017 editen Solstice, un treball que els consagra com un referent del gènere a casa nostra. El 15 d'abril actuen a la Nova Jascava amb Tilde. Blau Mut necessiten poca presentació. Seran el 12 de maig a Factoria d'Arts per presentar el seu últim disc, Equilibri, produït per Marc Parrot. Pop, folk, cordes, electrònica i èpica, tot i cap a la darrera proposta d'un dels referents del pop en català. Quarts de sis, ja som a la platja i sembla que tot preparat. Els senyors, el vestit vermell i els núvols que venen de franc. Núria Graham, per la seva edat, 21 anys, hauria de ser una promesa. Però el cert és que la bigatana ja ha trepitjat escenaris internacionals i en el seu últim disc, Does It Ring a Bell, mostra una imatge més urbana i un so que s'atreveix a recordar Lou Reed, el 20 de maig a la Nova Jascava. En el cartell Los Poncetes, The Perfect Fool, Loco Playa i Cabaret Misèria. El cicle acaba amb el tradicional Book Sessions per saber què es cuina als baixos de la Casa Bauman. I el grup terrassenc de rock folk Sense Sal ja ha obtingut més de 17.000 visites a Facebook en la presentació del nou videoclip fet amb lletres dels seus seguidors a partir d'una convocatòria a les xarxes socials. Es tractava de deixar un comentari o una frase que tingués a veure amb la deixada anteriorment per una altra persona. Després de més de 300 missatges, Sense Sal ha fet una tria de les millors idees i ha composat aquesta cançó que ara es presenta en un videoclip. Manel Bach ha estat l'encarregat de la producció i gravació del tema. A més, els Sense Sal han sortejat un ukelele signat pel grup entre tots els participants. Espai, els temps de l'univers, s'ha acabat la reflexió, ara toca acció. Som-hi rebels, que es poden complir, una a la volta la truita forma part de la lluita. Les fotografies del concurs social Fotoigara 2017 s'exposen fins al 24 de febrer al Centre Cultural. El seu nom fa referència al mític concurs de fotografia Trofeu Egara, organitzat pel Fotoclub Terrassa en els seus inicis, amb una gran transcendència en l'àmbit nacional i internacional. Aquesta col·lectiva recull una mostra de les fotos més valorades que han presentat els socis i sòcies del Fotoclub. Avui els deixem amb aquests paisatges, retrats en blanc i negre, fotografies de carrer, concerts i també marines. Gràcies per acompanyar-nos. Fins demà.